Benvinguts, som Guardians of Cars i avui analitzarem aquest nou Jeep Renegade Multijet. Com podeu observar, aquest Jeep Renegade té accés keyless lock. Com podeu observar, aquí tenim el volant d'aquest Jeep, que té cuir, com podeu veure, i després també hi trobem diferents opcions. Com podeu observar, és un volant multifunció que té aquí per a controlar l'ordinador, aquí també té Bluetooth per al telèfon mòbil, i llavors aquí, com podeu veure, tenim el control de velocitat. En les portes d'aquest Jeep podrem observar que tenim elevalunes de les finestres davant elèctriques i automàtiques i les de detrás són elèctriques. Com podeu observar, amb un sol clic, la finestra puja automàticament. Com podeu veure aquí, aquest Jeep incorpora un sistema de ràdio en pantalla tàctil. I com podeu observar-hi, hi ha la ràdio, aquí hi ha el volum, llavors podem apretar el botó media, en què aquí podríem agafar i posar-hi un dispositiu, ja sigui un mòbil. Llavors, una altra cosa important que haurem de tindre en compte és que també té per al telèfon. Ara ens pregunta si tenim registrat o no. Aquí podrem agafar i posar el telèfon i controlar-lo pel volant. Llavors també tindrem el mode de on-off, que com podeu veure, tenim que la pantalla està tancada, no hi ha res, però si volem que estigui encesa, toquem i torna a obrir-se. Seria un mode, com si diguéssim, d'estalvi d'energia. Llavors, també tindríem l'opció de compàs, en què ens surt una brúixola. I una altra opció que té és la d'apps, en què surt el rellotge, els ajustaments i Uconnect Live. Un altre aspecte important que també haurem de tindre en compte, que ens sortirà, és la temperatura exterior del vehicle. Ara, ens enfocarem en el tema de climatització d'aquest Jeep Renegade. Com podeu observar, tenim climatitzador bisona, en què podem regular la temperatura de les dues zones amb la mateixa temperatura, o el que també podem fer és regular la temperatura per només una zona o per l'altra. I així els ocupants, ja que hi ha el conductor com l'acompanyant, poden regular-se la temperatura del climatitzador al seu gust. Un altre aspecte també important que tindrem en compte serà el ventilador. Com podeu veure, té molta potència de ventilació, perquè està molt bé per si en algun moment se'ns empanyen els vidres. I com podeu veure, podem reduir la temperatura fins a 16 graus o augmentar-la fins als 32.
També trobarem diferents modes. Aquí, com podeu observar, tenim el mode de que l'aire ens vingui cap a nosaltres. Tenim l'opció per desglaçar els vidres i tenim l'opció, també molt confortable, de que ens vagi la ventilació als peus. Si tenim en algun moment els peus gelats o volem que se'ns refresquin a l'estiu, podrem agafar i podrem ventilar. Ara parlarem sobre el motor i els modes 4x4 que tenim en este Jeep. Com podeu veure, en este cas tenim el canvi manual automàtic de 9 velocitats i en 4x4. Aquí, com podeu veure, tenim per activar el control de descens, per a activar el 4x4 i que hi hagi relacions més baixes, o per a bloquejar-lo. I després tenim esta roda per a controlar els modes de 4x4, automàtic, neu, arena o fang. Ara passarem al 4 instruments. Ara estaria en automàtic, en el 4x4 encès. Aquí en neu, que canviaria les relacions per a fer-les les mínimes i permetre una millor adherència sobre gel o neu i un sobreviratge intentant-lo eliminar. En el cas de l'arena, els canvis i la resposta de l'accelerador són més agressius i llavors tenim una tracció més eficient sobre superfícies en arena o blanes. I ja per finalitzar, el cas del fang, tenim més adherència i la suspensió se fa més blana per a guanyar més adheratge. Aquí tenim els seients. En este cas són l'opció de sèrie, que són en tela, bastant rígida. Són molt còmodes, la veritat. I també tenim subjecció lateral. Aquí tenim la parrilla delantera del Jeep Willys com a decoració detallista. Com veieu, jo soc una persona que fa 1,90 m i tinc prou espai. Tinc una bona regulació també. D'alçada del cap tinc uns 4 dits, la veritat està bastant bé. I per a una persona bastant gran com jo, sent un cotxe petit, està molt aconseguit, la veritat. Ara passem a les places del darrere. Tenim una porta en una bona obertura. Deixant la regulació que he deixat abans, tinc 3 dits, tinc viatgeria prou còmode, d'alçada del cap 5 dits i com veieu és un cotxe bastant ampli considerant les seves dimensions, que són bastant reduïdes. Ara procedirem a obrir el maleter. Com podeu observar, en aquest Jeep Renegade Limited tenim un maleter de 351 litres, com podeu veure hi ha molt d'espai, i com podem observar també té 2 llums que ens seran molt útils per la nit. Llavors tenim algun que altre anclatge, reds, per si volem deixar certs objectes. Llavors també tindrem la roda de recanvi, que com podeu veure és molt complet. Llavors un altre aspecte que tindrem és que si volem tirar els seients cap avant per augmentar el que és la capacitat del maleter, allí tenim per a poder apretar i tirar els seients cap endavant. Com a detalls especials que fica Jeep en este gran Jeep Renegade, tenim la parrilla davantera clàssica de Jeep. Després també hi trobem aquí el logo a la D
la llauna de gasolina del Jeep Willys, el primer Jeep. A l'interior hi trobem la parrilla del Jeep Willys també, que també hem trobat als seients. Hi trobem des de 1941, l'any del primer Jeep. També hi trobem la forma hexagonal i de la llauna dins els portabegudes. Després hi trobem aquesta aranya a l'obertura del sortidor de gasolina. Altra vegada el logo del Jeep Willys i el far de detrás en aquesta forma de la llauna de gasolina, i un bastant més curiós, al vidre de detrás hi trobem un Bigfoot. I bé, això ha sigut tot per avui. Esperem que us hagi agradat, us subscrigueu, li doneu un bon like i ho compartireu. I us esperem en el pròxim capítol. Gràcies. The smoke lingers after fire.